Vista Óptica, especialistas en audiología. Audífonos prácticamente invisibles y sin pilas. Trabajamos con los mejores fabricantes. Última tecnología adaptada a tus necesidades. Mejora tu día a día para que no pierdas detalle. Conectividad sin límites. Audífonos adaptados a la conexión con aparatos inteligentes. Financiación a medida. Primera visita y prueba totalmente gratuita y sin compromiso. Ven a conocernos. Sant Andreu de la Barca ha celebrat el dia de la gent gran amb una caminada. Perquè és una cosa que en la pandèmia, per dir alguna cosa, ens va tallar a nosaltres, a la gent gran, que fèiem aquí al casal i el que fèiem, no? Totes les activitats que feien. La gent es va quedar a casa i li ha costat molt de sortir. En aquest moment ara tornem a l'activitat i la gent ja, el xip, per dir alguna cosa, el canvia una altra vegada perquè necessitava això de fer les coses que feien abans, no? Una celebració que ha servit per anunciar el retorn de les activitats del casal de la gent gran. Empezamos a retomar actividades. El lunes se abre de nuevo el casal de la gent gran con unas actividades muy específicas y muy controladas. Se harán grupos pequeños de las personas que se apunten para que no haya mucha masificación. Se reactiva la petanca y se continúa con el baile en línea y la gimnasia, que eso ya se estaba haciendo en el exterior. Avui mateix, i ja avançat el ple ordinari d'ahir, el manifest commemoratiu reclama, entre d'altres, la creació d'una llei de la gent gran. Volem insistir molt en una llei de la gent gran. Que això ja portem, penso que són 4 anys, insistint a la Generalitat de Catalunya perquè l'aprovi. Un acte que ha comptat a la sortida d'aquesta caminada amb la presència de l'alcaldessa de Sant Andreu de la Barca, Anna Alba.